ja t'imagines que hi haurà poques dones dramaturgues, però clar, si mires la història del lliure, des del 76 fins la temporada passada, el 2025, tens un 13% de dones dramaturgues i un 70% d'homes. És a dir, tens 5 vegades més homes que dones. Jo m'esperava un desfasament, però no aquesta diferència tan greu. O al TNC tens un 16% de dones i un 65% d'homes, en el conjunt de la història, el 96 a la temporada passada, llavors 4 vegades més homes. Aquí a Catalunya es comencen a produir coses entorn de l'any 2016, quan es publica un manifest per la igualtat en les arts escèniques i audiovisuals de Catalunya, i a partir d'aquí hi ha un degotall de reivindicacions i per primera vegada el gènere i altres eixos d'opressió es posen al centre del debat. El fet de fer palesa aquesta desigualtat acaba tenint un impacte en les cartelleres dels nostres principals teatres públics, perquè tant el Lliure de Martel i després de Manrique com de Portacelli comencen a programar moltes més dones. Però aquestes tendències que encara no han guanyat la igualtat total es poden revertir. És a dir, no sabem com anirà, en funció de les properes direccions artístiques dels grans teatres públics a Catalunya, si la tendència continuarà millorant o no.